més del 10%, em sembla que si ens atenim a les xifres són un 12,5% de catalans, no tenen ni el català ni el castellà com a primera llengua. I aquests catalans que van jugar el seu paper en els, no sé si puc dir primers anys o primers dies del procés, vull dir que els van utilitzar com van voler, després s'han ignorat totalment, ja prescindeixen i no sé si sembla que fan nosa, però en tot cas ja no se'n parla. Ara resulta que s'han de sumar. Abans he vist que hi havia els secs de suma, perquè ara ja estan col·locats. ¿Qué coño es esto de la UDEF?